Aquest columbari d'època romana situat al vell mig de Mallorca desperta des de fa 3 anys l'interès dels arqueòlegs. Fins que van veure aquest, no se'n coneixia cap altre. Després de xerrar amb tots els especialistes i mirar tota la bibliografia, confirmar que per ara és l'únic que se coneix des de Balears. El full de ruta és un pla de 5 anys i aquest n'és el tercer. En campanyes anteriors, aquest grup d'arqueòlegs, amb la col·laboració de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, va estudiar i excavar la cova amb una troballa que consolidà l'hipòtesi de l'origen romà del jaciment, un tros d'urna funerària. Enguany, les excavacions als voltants del columbari havien estat infructuoses fins que un sondatge en el nivell superior de la cova ha donat la sorpresa. I ara el que ens falta és confirmar que aquest forat que apareix clarament picat que sigui una tomba infantil. És el que ja intuíem si ho vinculava a la columbari d'altres llocs, i és que aquests mausoleus no estan tots sols, sinó que formen part d'una necròpoli més gran. De fet, es tracta d'això, de trobar indicis d'alguna activitat paral·lela a la mateixa cova d'enterrament. Per exemple, és molt, molt habitual trobar a de fora dels columbaris allà on feien les cremacions, i després agafaven les recollien les cendres i els deixaven a dins del columbari. Des del principi, l'Ajuntament de Sineu ha finançat part del projecte i ara col·labora amb un arquitecte per fer visitable l'espai. Ha d'estar obert, però no obert de 20 en ample tal vegada sense aquest tipus de limitació, perquè també si no, si veus aquest espai obert i no saps que és un columbari, la gent hi pot entrar i fer-hi vida, si volem. No? Hem de limitar i marcar una miqueta perquè la gent pugui veure que és alguna cosa diferent. Per altra banda, la viabilitat d'aquesta campanya està supeditada a una subvenció del Consell que ja hi ha col·laborat en anys anteriors.